Sí, mira. D'aquesta capacitat. Ell fa 2 vegades l'excursió. Sí. Segurament el fa completament tot és que puja ni baixa de l'altre. Tota la 71. marderada. Aquesta és la part més forta que teniu. Però és més dura. Aquesta és seria tot el dia. Jo la faria. Avui no puc. El dia que fa. El dia és fantàstic. Sí. Però no. El Jordi m'ha dit que baix està núvol. Sí, senyor. Sempre que es vegi que hi hagi negligència o un equip inadequat. Pregunta-li, a veure, pregunta-li a algú. Què diu, Jordi? Preguntis amb els Cissars. Ah. Però parlen català? En català, sí. Ah, és que aquests sembla que són francesos, eh? Mais oui, mon chéri.
Ai, no m'agafi rondinant. No, en el fons és el del fons, aquell gros. Aquest més gros. Sol. Mira, la pica Aviam, quina és d'estats. la pica d'estats? Veus aquella que són dos pits? Sí. Allà la pica d'estats. La de la dreta, la de la La de la dreta. dreta hi ha un coll molt pronunciat. Però aquí, no allà. Davant. Allà. Allà. O hi ha unes ratlles... Aquell d'allà, aquell d'allà. Quin? O sigui, aviam, hi ha un lloc que està tot gratat. On teixos aquell. Que és molt alt. Bon dia a tothom. Ja, Josep, ara tot és baixarella. Sí, home, mira, Núria. Tens més ganes de marxa? Aquell camí d'aquí. Pren del gol. Has vingut amb el Fritz? Sí, home, he coronat. A veure si no que jo hem coronat primers. Sí? I tu què tal? Jo és la meva primera excursió amb i no pensava arribar a veure. És que hem sigut els primers. T'ha agradat l'excursió? Sí? Però la que hem fet nosaltres també és maca, eh? L'any que ve tens que venir amb nosaltres, eh? Vale. Sí, estic segur. Víctor i Gran. Què tal? Com esteu? Em trobava a faltar Josep Maria. Dic, hòstia, on tenim el Josep Maria? Però és veritat que aleshores sonaves aquí. A les nenes. Com esteu? Nena, hola. De moment, Això ja no hi ha ja ho bateria. sé, però... No? Vale. No sé, suposo Sí. o què? Ja no. No sé que funciona. Què Que s'ha apretat aquest botó. Les José Maria! nenes. O sigui que ara mateix no sortia molt bé la foto. Però què tal ha anat l'excursió? Fantàstica, amb Sí. el Llarès que fa uns anys ho fèiem de parella amb el frontón i avui hem fet de parella a la muntanya. Molt bé. Que ja menys prou. Sí, però heu pujat junts o per separat? Bueno, amb el mateix camí. Sí, el mateix camí. El mateix- però qui anava davant? Qui anava davant? La seva joventut ha canviat. Qui anava davant? Molt bé. Tu has pujat amb el Sirio també? Hem pujat junts, tu. Però qui anava primer, tu o el Sirio? El Sirio anava primer. I tu t'has deixat guanyar? Si estàs... No m'ho puc creure. Si tu estàs sempre en molta forma... Però no sé per què cony vas cada dia al club, perquè guanya el Sirio. Els nostres són 3 horetes. 3 horetes. Escolta, que us adverteixo una cosa, que la llarga aquesta és més llarga però no és més dura, simplement més llarga, però la podíeu fer perfectament, He fet una cosa com si haguéssiu anat per la capa. Sí?